Més de 300 persones han participat aquest any en la tercera edició del cross esportiu escolar. Aquesta prova és puntuable per a la Lliga Comarcal de Cross del Vallès Oriental en les categories prebenjamí, benjamí, alaví, infantil i cadet. La jornada ha començat a 2:15 del matí amb una prova open oberta a atletes federats i no federats. El Parc Pompeu Fabra ha estat un any més l'escenari d'aquesta competició en què hem pogut veure atletes de pobles com Granollers, Canovelles, Parets, Palau i Cardedeu. A la primera volta ja estava molt cansat perquè he començat molt ràpid i sort que els altres les tenia ben enrere perquè si no se m'haguessin emportat. Jo el mateix que ell, em pensava que el recorregut era més curt i a les dues primeres voltes ja estava molt cansat, però llavors he intentat avançar una mica fent passes llargues i estirant els braços. Jo a la sortida he començat una mica ràpid per no xocar-me amb la gent, però després m'he començat a cansar i al final també he fet un esforç i he intentat atrapar la gent. Jo al principi he començat lent perquè no em pensava que sigués tan llarga, però m'he cansat, però al final he fet un sprint i he pogut quedar bastant bé. Bueno, al principi estava bé perquè he anat una mica més a l'esprint, però després pel bosc i això m'he cansat més. Però tot i així m'ha agradat. A mi m'ha cansat bastant perquè al principi he començat molt ràpid i pel bosc no m'esperava que hi hagués una pujada, però ho he pogut fer bastant bé i m'agrada, ja, bueno, m'agrada molt. Jo he començat bastant ràpid i m'he cansat molt, però al final he fet un sprint i ha estat bé. El bon temps ha acompanyat aquesta activitat a l'aire lliure que ha finalitzat cap a la 1 del migdia amb entrega de premis inclosa.